La meva llengua parla d'història, parla d'amor i de victòria. La meva llengua parla del món, d'un món que només ella revela. Reacte de la celebració dels 10 anys de difusió per part de l'entitat l'Associació Amics de la Vall de Caboet d'un dels primers documents en llengua catalana dels greuges de guitarres d'art senyor de Caboet. Fa 10 anys, precisament enguany, el juliol d'aquest any, va complir 10 anys que vam començar amb la difusió d'aquest patrimoni. Donar-vos les gràcies a tots, dir-vos, sisplau, apagueu els telèfons mòbils per no interrompre el Jordi Sierra. Podeu fer fotos, ho podeu compartir a les xarxes, allà darrere després si voleu teniu les etiquetes, els hashtags que es diu, greuges de guitarres d'art, senyors de Caboet, Cabó, Ranturmen, perquè això que els greuges és tot un memorial de rancures, Ranturmen això, Ranturmen l'altre, soc rancurós, doncs tot això ho podeu compartir a les xarxes. Què més volia dir? Ah, sí, molt important, jo crec que alguns de vosaltres sou professors, o veniu d'aquest món, dir també de la llengua catalana que precisament no passa per un bon moment de salut. La música que estàvem escoltant ara és la cançó La meva llengua, d'aquest músic, compositor i artista català que és l'Arnau Tordera, i que precisament en el darrer àlbum que trec amb el grup Obeses hi ha aquesta cançó de La meva llengua. Busqueu-la per internet perquè tant a nivell de contingut com a nivell musical és molt bona. I res, passo la paraula a la Isabel Bentanats, que és la presidenta de l'Associació Amics de la Vall de Caboet. Isabel, com vulguis. Vols micro, Isabel? Bona tarda a tothom. Aquest darrer mes de juliol ha fet 10 anys que la nostra associació va plegar prop de 50 persones en aquest indret on som ara, l'església romànica de Sant Cerni. La finalitat d'aquell esdeveniment consistí en escoltar 4 conferències de 4 experts que ens endinsaven en el coneixement d'un dels primers documents en llengua catalana. Aquest va ser manat redactar per un caboet i els fets que s'hi narren s'esdevenen a la nostra vall de Cabó, a principis del segle XII. El document en qüestió, escrit en bona part en català arcaic, no és altre que els greuges de Guitar-Tisant, senyor de Caboet, del qual just a l'entrada d'aquesta església en podeu contemplar un facsímil. L'original, com és ben sabut, es conserva a la Biblioteca de Catalunya. El contingut de les conferències va permetre que els presents a l'acte descobrissin la importància històrica i lingüística dels greuges, però sobretot ens ha portat una glopada d'autoestima cap a un patrimoni que fins no feia gaire ens era pràcticament desconegut. De forma simbòlica, els greuges tornaven a casa i el més important, la seva vàlua patrimonial, passava a formar part de l'imaginari col·lectiu de la gent de la Vall de Cabó. Per donar a conèixer i divulgar aquest important i valuós llegat, des de l'associació decidiren que calien 2 àmbits d'actuació per a fer-ho possible. D'una banda, la creació en aquesta església del Centre d'Interpretació del Patrimoni dels Senyors dels Caboet. Podeu fer un cop d'ull als 4 plafons que ens envolten i d'altra calia impulsar activitats pròpies, així com col·laboracions amb altres entitats, per tal de divulgar la importància del manuscrit tant des de la vessant lingüística com històrica. Al llarg d'aquests 10 anys s'han fet més de 30 jornades de portes obertes, unes quantes conferències a càrrec de prestigiosos
filòlegs i historiadors. La revista Descobrir Catalunya ens dedica un reportatge i ens ha visitat un públic ben divers, des d'estudiants i professors universitaris fins a una delegació d'Òmnium Cultural, tot passant per agències de viatges de caire cultural. A tall d'exemple, aquest any hem comptat amb la presència de 50 membres de l'Aula d'Extensió Universitària de Premià de Mar i d'un grup de l'Òmnium Tarragonès, format també per 50 persones, el qual ha esdevingut la primera delegació d'Òmnium que ens ha visitat. De ben segur que no serà la darrera. Per tot plegat, podem dir, sense cap mena de dubte, que el balanç de divulgació dels greuges al llarg d'aquests 10 anys és del tot positiu. Per acabar, vull aprofitar aquest moment per donar les gràcies a totes les persones i col·lectius que ens hi heu ajudat i donar suport al projecte durant tot aquest temps. I en especial a Joan Anton Ravella, doctor en Filologia Catalana i estudiós dels greuges, qui sempre ens ha assessorat des de la vessant lingüística. Alhora que també, no menys important, ens ha fet estimar aquest excel·lent i valuós patrimoni que són els greuges d'Eritat Pizarro. I en segon lloc, per haver acceptat la nostra petició de fer una conferència en què ens parli de la formació de la llengua catalana des dels orígens, prenent com a referència els greuges redactats pel subdiacle Ramon fins a Pompeu Fabra, el filòleg català conegut com el seny ordenador de la llengua catalana, un científic brillant que va poder codificar i modernitzar la llengua i la va fer apta per als diversos estils i funcions. Des de l'associació garantim que continuarem amb la divulgació dels greuges, amb la finalitat que tothom qui vulgui els pugui conèixer i en faci d'aquest document tan preuat per a la història de la nostra llengua catalana. Moltes gràcies a tothom i que gaudiu de la conferència. Bé, doncs jo us faré 5 cèntims d'en Jordi Ginebra i Serrabou. És catedràtic en Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili i ha estat professor visitant a la Universitat de Birmingham i a l'Autònoma de Barcelona. Ha publicat nombrosos treballs sobre la història de la llengua catalana, la sintaxi i el lèxic catalans, la fraseologia, la gramàtica normativa i la llengua dels escriptors. Per dir-vos alguns títols, Llengua i política en el pensament d'Antoni Rovira i Virgili, Ideòlegs, gramàtics i escriptors, Llengua, nació i modernitat, i la nova normativa de l'Institut d'Estudis Catalans, guia pràctica del 2017. Pel seu treball ha obtingut premis diversos. En destaco 2. El Premi Miquel dels Sants Oliver, el 1997, de l'Obra Cultural Balear, o el Premi Prat de la Riba de l'Institut d'Estudis Catalans l'any 2012. Una part important de la seva recerca acadèmica ha estat dedicada a l'obra de Pompeu Fabra. És impulsor del Col·loqui Internacional de Lingüística de Pompeu Fabra, un congrés científic quinquennal organitzat per la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Si no vaig errada, aquest novembre de 2023 va ser la 6a edició. Això és el que vaig posar a internet. I després, el 2018, que tots sabem que va ser precisament l'any Fabra, perquè en aquell moment es commemorava els 150 anys del naixement de lingüista i gramàtic català, que com molt bé ha dit la Isabel, el gran ordenador i posa seny a la nostra llengua. Doncs bé, s'hi celebrava els 150 anys del naixement i els 100 anys de la publicació de la gramàtica catalana. En Jordi Ginebra en va ser precisament el comissari d'aquest any Fabra. En diverses ocasions ha estat director del Departament de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili i també ha sigut coordinador del Màster en Estudis Superiors de Llengua, Literatura i Cultura Catalanes i membre del Consell Consultiu del Programa de la Gramàtica Catalana de l'Institut d'Estudis Catalans. Actualment és responsable del grau en Llengua i Literatura Catalanes de la Universitat Rovira i Virgili, membre del comitè editor de les obres completes de Narcís Oller,
vocal de la Comissió Permanent del Premi Internacional de Recerca en Filologia Catalana, Joan Solà, i membre del Consell de Redacció de la revista Quaderns de Filologia, Estudis Lingüístics. I sobretot, és el responsable que cada X temps els alumnes els pocs alumnes, però els alumnes que cursen Llengua i Literatura Catalana a la Universitat Rovira i Virgili, venen a Cabó, venen a Organyà i venen a l'Arxiu Episcopal a l'ACU, a la Seu d'Urgell, a veure aquests primers documents, a veure greuges, a veure homilies i a veure el llibre Jutge de Conques, que precisament es troba a l'Arxiu Cultural d'Urgell. Dit això, us deixo amb el Jordi Giner. Jordi, com a vols. Gràcies. Gràcies per la presentació. Se'm sent bé? Sí. Gràcies per convidar-me a fer una xerrada en un escenari simbòlicament tan important com aquest. Estic realment molt satisfet. Parlaré del que em van demanar, que és la formació de la llengua catalana de Ramon de Cabó a Pompeu Fabra, i l'exposició tindrà aquestes 7 parts. Es pot llegir bé? Una introducció, primers textos, la plenitud, llengua d'estat, continuïtat després del decret de nova planta, continuïtat després de la creació de la nació espanyola, català, llengua nacional, l'obra de Pompeu Fabra. El primer punt és la introducció. Diu, de què parlem quan parlem de la formació de la llengua catalana? Jo el que faré és un recorregut històric per la llengua escrita. Quan parlem la idea de formació, una cosa que es forma és una cosa que es va constituint amb elements diversos i al final arribem a un constructe, a un artefacte, això. Llavors, penseu que la llengua oral, el concepte de formació relacionat amb la llengua oral no té gaire sentit, encara que es fa servir, perquè la llengua oral, és a dir, el que la gent parla, sempre està format. És a dir, tothom que parla una llengua i aquell idioma és un idioma format. Per tant, què volem dir quan parlem de formació d'una llengua? En realitat volem dir formació d'una llengua escrita. I d'això és el que tractaré avui. Sí que faré algun comentari ara mateix en aquest primer apartat sobre la llengua oral. Què és la llengua oral catalana? Això tots ho sabem. Aprofito per dir també una cosa, i és que com que som pocs, si algú vol interrompre i demanar un aclariment, no hi tinc cap problema. I si no, al final deixaré una estoneta perquè feu comentaris. Bé, tots sabem que el català ve del llatí. És l'evolució del llatí parlat el que després en vam dir la Catalunya Vella, que més o menys és el que teniu en aquest mapa. Aquí és on el llatí que es va implantar el que després seria la Catalunya Vella va ser après pels pobladors autòctons. Aquests senyors i aquestes senyores van transmetre aquesta llengua als seus fills, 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 i així durant segles i segles. I aquest llatí, que no era el llatí culte del senat, era el que en diem, el que se n'ha dit normalment, avui en diem llatí vulgar, però abans en deien sermo rusticus o sermo plebeius, és un llatí diferent del que era el llatí escrit, el llatí culte. Doncs aquest llatí, que parlava la gent d'aquí, la gent que hi havia a la vall de Cabó, al segle III, al segle IV, si és que hi havia algú, parlava aquest llatí, es va transformant molt de mica en mica, d'una manera gradual. Els pares no parlen exactament igual que els fills. Això tots tenim aquesta experiència. Els nostres fills diuen coses que nosaltres no diem
i nosaltres diem coses que ells no diuen. Per tant, és un canvi imperceptible però real. Al final, amb els segles, resulta que el que parlava la gent, el que després va ser la Catalunya Vella, ja és una cosa que s'assembla que parlem nosaltres i en podem dir català. La cosa va anar és així de senzilla, no? El que no és tan senzill és dir, molt bé, però ara explica'm en quin moment va ser això. És la gran pregunta de l'historiador, de la persona curiosa amb aquestes coses, és dir, molt bé, això ja ho entenc, i això ja ho sabia, o ja m'ho havien explicat, però digue'm en quin moment es produeix aquest canvi. La gent ja no parla llatí, sinó que parla català. Quina és la resposta? Dissortadament és que la resposta no la sabem. Per què no la sabem? Perquè tenim molt poca informació, tenim molt poques dades, i per tant no ho sabem. Ara, sabem dues coses. Primera, que no podem dir que els pares parlaven llatí i els fills ja parlaven català. Això segur. És a dir, no hi ha un moment abrupte en el qual puguem dir aquests parlen una cosa, aquests una altra. Això no ho podem dir. Això sí que ho sabem. I una altra cosa que sí que sabem és que, molt bé, hi ha un moment de la història en el qual, per vies indirectes, sí que podem afirmar que el que la gent parlava era català. És a dir, potser també abans també parlaven en català. Això no ho sabem. Però el que sí que sabem és que a partir d'un moment el que la gent parla ja és una llengua que és molt semblant al que nosaltres parlem habitualment, i això és català. I quin és aquest moment? Aquest moment, almenys l'acord actual que hi ha entre els experts, és el segle VIII, segle VIII, segle IX. És a dir, al segle VIII, els pagesos de la Vall de Cabó el que parlaven era català. Fixeu-vos una cosa, al segle VIII, som al segle XXI, han passat 14 segles, això és molt important. És la llengua oral, aquesta llengua que s'ha anat transmetent de generació en generació en aquesta zona del país, en aquesta Catalunya Vella, durant 14 segles, això és una animalada. O sigui, no sé si som conscients, abans parlaves de la presentació, del moment delicat del nostre idioma. És un moment delicat i justament per això crec que hi hem de donar molt de valor. És el patrimoni immaterial més important que tenim. Fa 14 segles que parlem la mateixa llengua. Ha anat canviant, però fa 14 segles que parlem la mateixa llengua, que ens anem transmetent aquesta llengua de pares a fills. Bé, com ho sabem, això? Quins són aquests indicis que ens permeten dir que al segle VIII el que la gent parlava ja era català? En tenim uns quants. El més important és el que ara us ensenyaré. El Concili de Tours. El Concili de Tours, que és de l'any 1813, s'estableix, això està en llatí, només us ho ensenyo perquè, fixeu-vos, aquí parla de rusticam romanam linguam, però no patiu perquè ara mateix us passo la traducció al català. Traducció feta per Modest Prats. M'interessa que llegiu la part final, no? Diu, i que algú s'apliqui a traduir aquestes homilies clarament a la llengua romana vulgar o teòstica, de tal manera que tots puguin entendre el que es diu. A veure, aquest document, de què ens informa? Què ens diu? El que ens diu és el següent, que la gent no entenia, almenys fins a aquest moment, no entenia el llatí que es feia servir les homilies. I les autoritats, davant d'això, diuen, a veure, hem de canviar, hem de traduir aquest llatí culte que hem dit abans, aquest llatí de la llengua escrita, l'hem de traduir de manera que la gent l'entengui. Bé, fixeu-vos, això què és? És un testimoniatge clar que el que parlava la gent ja no era llatí, o almenys ja no era aquell llatí culte de la literatura dels textos escrits. Doncs bé, això és el que ens autoritza a dir què parlava la gent. Parlava ja llengües, el que en diem llengües romàniques, que en aquell moment no en diuen català, en diuen llengua romana vulgar. Molt bé, van fer servir aquest nom, però el que parlaven ja era català. Ja era català aquí, com ja era francès
en altres territoris, o era portuguès, això és la gran idea. Ara bé, què passa, i aquí, amb el tema de la xerrada d'avui, que no era la llengua parlada, era la llengua escrita. Per tant, tenim llengua oral des del segle VIII, però durant els segles següents la documentació escrita continua sent en llatí. Fins quan? Quan passa que hi comença a haver textos escrits en català? Doncs uns segles després. I quan exactament? Doncs bé, he de fer un comentari previ, és que en relació amb tota aquesta matèria que tractaré ara al començament, després ja no, en els últims anys hi ha hagut, diríem, molts de moviments. És a dir, de noves descobertes, noves propostes, és a dir, que aquesta àrea de coneixement és una àrea avui viva, i això és interessant. No estem dient no us estic explicant unes coses que es van establir fa 50 anys i que tots hem anat repetint. Hi ha aportacions molt recents, molt interessants, que tenen molt a veure amb tot això. Per això pot ser que el que jo us diré no coincideixi del tot, per exemple, amb informació que trobeu a internet o que trobeu en llibres de text. Vull dir que això s'ha de saber. Molt bé. Comencem a trobar paraules en català en textos llatins al segle X. Al segle X hi ha documents que estan escrits en llatí, però que per alguna raó escriuen alguna de les paraules en català. En dono dos exemples, que són de dos textos diferents. Fixeu-vos, et dono ibi porcos oves estriale una aixata. Aixata, això és aixada. Això és una paraula catalana. El text és en llatí, la paraula és catalana. A sota que tenim escudella, una paraula catalana. Això és del segle... Aquests dos textos són del segle X. Molt bé. Però aquests textos són textos escrits en llatí. No són textos catalans, encara que continguin paraules catalanes. En quin moment podem dir aquest text ja és un text que és català? Tampoc és que a vegades sigui fàcil, perquè és un català arcaic, un català encara molt llatinitzat, però hi ha textos que sí que podem dir això ja és català. Quin és el primer text? El primer text és aquest. Es veu bé això? Això què és? Aquesta foto, que no és una foto pirata, perquè és una foto que vaig fer jo, o sigui que és una foto del document que es custodia a l'arxiu capitular de la Seu d'Urgell, és a dir, aquí al costat, d'un fragment del llibre Jutge. Què és el llibre Jutge? Suposo que molts de vosaltres ho sabeu, no? El que en deien el Liber Judicorum era un codi legislatiu que es va establir a l'època visigòtica. Segles després, molts dels regnes cristians volen recuperar aquest codi visigòtic i el tornen a reescriure i el comencen a traduir. Segons el Jesús Alturo i Tani Alaix, que són els que han establert això fa molt poc, això és informació fresca, de fa un any i mig. Ells el que diuen és que aquest codi es va traduir, és a dir, el Liber Judicorum, o Judicium, té diversos noms, en català també en diem llibre jutge, llibre dels jutges, és igual, que es va traduir entre el 1030 i el 1040. El que passa és que no tenim cap testimoni escrit d'aquesta traducció i que se'n va fer una còpia uns anys després entre el 1060 i el 1080, que és la que teniu aquí. I un fragment d'aquesta còpia, és a dir, de la còpia d'una traducció, és el que teniu aquí. Aquest és el primer document que avui considerem que conservem i que està escrit en llengua catalana. Segle XI. Per tant, fixeu-vos que de cara a sortir d'aquí com si fos una classe, això, fàcil. Segle X, primeres paraules en textos llatins.
Segle XI, primer text. Segle XII, què passa al segle XII? Llavors és molt fàcil. Segle XII ja tenim, tenim els greuges de Guitart i Sar, que també tenen una adaptació recent. Tot això també és... Fins ara els considerem una mica més antics. Això a vegades no és tan important, no? A vegades es barallem molt per si... Una cosa que també sabem fa relativament poc, és a dir, això és un document jurídic, són unes queixes que fa el senyor de Cabuet perquè havia fet una cessió de béns a uns vassalls i pel que sembla doncs, no complien els acords que havien establert. Llavors són uns greuges. Greuges són unes queixes formals. Això és el que són greuges. És un text, això ho dic perquè com que durant una època llarga es va dir que aquest text era el text més antic, doncs jo penso que la gent de la Vall de Cabó o la gent vinculada a la Vall de Cabó diu, home, és una pena que ara no puguem dir que és el més antic. Molt bé, no és el més antic, però sí que és el més dels textos antics, és el més extens. Vull dir que això... Molt bé. Què tenim a partir de llavors? A partir de començaments del segle XII. Tenim altres textos, en tenim d'altres, i el primer text que ja realment podem dir que té una consistència literària més potent és d'un segle després. Això estic dient perquè així és molt fàcil. Segle XI, primer text. Començaments del XII, és a dir, els greuges inauguren el període, estic simplificant una mica, els greuges inauguren el període, un segle de textos escrits en català, però d'una manera, diguéssim, encara molt rudimentària, i n'hi ha molt pocs, les coses com siguin. I continua havent-hi textos en llatí en paraules en català. I arribem fins a començaments del segle XIII. I a començaments del segle XIII, les homilies d'Organyà, que les tenim aquí, no, les homilies no, però Organyà, no, això ho diré després en tot cas. Que també tenen una datació també recent, perquè fixeu-vos la quantitat de... Això si de cas en parlarem després. Les homilies d'Organyà són de començaments del segle XIII. Per tant tenim greuges, començaments del segle XII. Segle XII, període d'una documentació incipient molt bàsica. Segle XIII, homilies d'Organyà. Què són les homilies d'Organyà? És la inauguració, això ho dic jo, i no és una manera gaire acadèmica de dir-ho, però a mi m'agrada dir-ho així perquè crec que és molt clar. És la inauguració del període de plenitud o d'inici de la plenitud de la llengua catalana escrita. És a dir, el segle XIII és una passada des del punt de vista de la llengua escrita. I perdoneu que ho digui d'aquesta manera tan poc acadèmica. Això, però home, llavors és una pena perquè, esclar, el segle XIII queda molt bé i el segle XII... Les coses són com són. El segle XIII és el segle en el qual la llengua catalana passa a ser llengua del monarca. Hi ha documentació de la Cancelleria Reial en català. El segle XIII és el segle en el qual es redacten els primers grans codis legislatius. Ja no parlem d'un document, un trosset de paper o de pergamí. Estem parlant de textos extensos que són importants per una raó, perquè aquests textos extensos, aquests codis legislatius, aquests conjunts de lleis, són com si diguéssim les constitucions, per dir-ho d'alguna manera, que no és això, però ja se m'entén. Una cosa molt important és que això ens indica que el català, al segle XIII, és la llengua que regula els usos socials de la vida pública dels catalans. És la llengua de referència. Jo he dit al començament que us parlaria de la llengua escrita. Una cosa que no he dit, però que és molt important tenir al cap, és que una llengua escrita, a veure si sé explicar-ho bé això, podem pensar que la llengua té dos canals, escrit i oral, i a més l'oral és sempre inicial, per tant l'escrit és com una cosa derivada de l'oralitat. Quan no podem comunicar-nos amb algú, escrivim. Si vull escriure un parent de Mallorca, doncs
faig un text, no? És que la llengua escrita és com una mena de cosa subsidiària de la llengua parlada. Això és així, en part, però en molt bona part la llengua escrita, almenys en la nostra història cultural, és a dir, en la història d'Europa, la llengua escrita ha tingut molt de valor polític. Per què? Perquè la llengua escrita el que fa és concretar, materialitzar, visibilitzar el que és l'estructura política. Per tant, i de fet, fixeu-vos que moltes vegades, quan en debats d'aquests com una mica d'estar per casa, la gent vol acusar si una llengua és més important, és menys important, surt la qüestió de la llengua escrita. És que aquesta llengua no té literatura, és que no s'escriu, és que no té gramàtica. Fixeu-vos, què vol dir això? La cosa escrita és el que dona valor a les llengües. Almenys històricament i políticament. Si ara parléssim amb un lingüista pur ens diria que no. Ens diria, no, això que dius és un disbarat. És un disbarat des d'un punt de vista de la lingüística, però no és un disbarat des d'un punt de vista de la història política i de la història social. No sé si s'entén la distinció. És a dir, una llengua històricament ha valgut, almenys a Europa, el que val la llengua escrita. Per això, tots els repressors de les llengües, durant tots aquests segles, no els ha importat gaire que la gent parlés una determinada llengua a casa seva, perquè això no tenia cap valor. L'important era que aquella llengua no s'escrivís. Bé, tanco parèntesi. Per tant, què vol dir tot això que estic dient? Que el segle XIII és el segle de l'explosió de la llengua catalana, i això vol dir alguna cosa més. Fixeu-vos què diu un senyor que és l'Antoni Ferrando, que és un historiador molt important. Durant el regnat de Jaume I, el català començà a compartir amb el llatí la condició de llengua de les institucions del regne, de l'administració municipal, de les relacions comercials, de les ciències i de les lletres. Abans us parlava d'aquests codis, no? Són aquests 3 codis, els usatges de Barcelona, que són de la primera meitat del segle XIII, els furs de València, els costums de Tortosa. Bé, això és el que acabo de dir, no ho repetiré, ho podeu llegir. Aquests textos són importants perquè ens indiquen que la llengua de referència per a la vida social regulada ja era el català. I que el català es convertia en llengua de prestigi perquè era la llengua per mitjà de la qual es regulaven les relacions humanes. Què més és el segle XIII? És el segle dels primers grans monuments literaris. Fixeu-vos, això ho diré després. El llibre dels fets de Jaume I està escrit al segle XIII. La crònica de Bernat Desclot. L'obra de Ramon Llull comença a finals del segle XIII. Les vides de sants rosselloneses, que és un recull, una traducció de vides de sants, que això és molt important perquè el que ens indica, o sigui, ens dona informació de l'accés a la llengua escrita d'unes capes socials que no eren les més altes. Per què? Perquè aquestes vides de sants es llegien públicament. Per tant, vol dir que fins i tot la gent que no sabia llegir, que n'eren molts, tenien accés a la lletra impresa d'alguna manera, perquè sentien aquella llengua formal que els hi llegien d'altres. Bé, tenim també en aquest segle, perdoneu, això és una mica... El que en diríem avui, aquí hi ha gent que treballa en política lingüística, el que serien disposicions explícites de política lingüística. Això és un passatge dels furs de València. Els jutges, en romans, diguen les sentències que donaran. En romans vol dir en català. És a dir, hi ha una prescripció que les sentències dels jutges s'han d'escriure en català. Això és política lingüística. I finalment, una cosa molt important que tenim també del segle XIII és que conservem ja algunes mostres d'actes de processos penals. I què vol dir això? Que en els processos penals intervé gent molt diversa, intervé gent culta i gent que no és culta. L'escrivà el que fa és recollir les paraules dels testimonis dels acusats. I això, a part que ens dona molta informació sobre la vida social del moment, ens dona molta informació també de com era la llengua de les classes més populars. I aquest material és conegut i està editat. Vull dir que sí. Jo aquí us passo un passatge
d'un d'aquests judicis, no? Hi ha un que diu, es llegeix bé això, no? Diu, Nabun Solars, testimoni, jurar, e dix que ella, testimoni, sap per cert uí, fou present que en Pere Salomó, havent novès e baralla, amb anar armacent, tendera a apel·lar aquella injuriosament públicament, donant molts bagassa, òrrea, putana merdosa, cul de minyons. Fixeu-vos, tenim insults del segle XIII, insults ben catalans del segle XIII. Molt bé. Això és un petit esquema de el que us acabo d'explicar. Fixeu-vos que els greuges estan en un lloc destacat. Tenim, abans de l'any 1000, tenim aquesta frase, que si de cas al final us explicaré què és. De l'any 1000 al 2000 tenim el llibre jutge, del 1100 al 1200 tenim com a text emblemàtic els greuges, però també tenim altres textos, per això apareix allí. I el 1200 l'inauguren les homilies i a partir d'aquí ja tenim un devessall immens de textos que són aquests. Aquest seria com una mica l'esquema. Molt bé, passem a l'apartat següent. Una llengua d'estat. Bé, a partir del segle XIII el català viu, com he dit, aquesta plenitud. Segle XIII, segle XIV, segle XV... Què passa a finals del segle XV? Qui ho sap? Tot el que és la unió dinàstica amb Castella. La unió dinàstica amb Castella. A partir del segle XVI, a començaments del segle XVI, Carles I esdevé emperador d'Alemanya i es converteix en el monarca més poderós del món. El castellà es converteix en la llengua més universal. Molt bé. I què passa amb el català? A partir d'aquest moment, a començaments del segle XVI, què passa amb el català? Ja no tenim cort. No tenim cort. Però què més passa amb el català? Bé, no passa gaire res. El català continua sent la llengua dels estats de la Corona d'Aragó, la llengua de les institucions catalanes, la llengua de l'administració, la llengua dels jutges, continua sent el català. Per què? Perquè el que comparteixen els estats de la Corona d'Aragó amb la Corona de Castella i amb altres territoris és el monarca. Però els estats són estats independents, no exactament de la mateixa manera que els entenem avui, també s'ha de dir. Per tant, la llengua, el català és una llengua d'estat. Al segle XVI, al segle XVII i al segle XVIII. No sóc l'únic que ho diu, això. Fixeu-vos què diu l'Albert Rosic, que és un expert. Diu, parlant d'una altra cosa, això no és important, diu, la primera consideració que cal fer contra algunes creences fortament arrelades és que el català del segle XVI i XVII no sols és l'única llengua de comunicació normal entre els habitants dels països catalans, l'idioma del país, sinó també el que avui anomenaríem una llengua d'estat, és a dir, l'habitual de les comunicacions formals del poder. I una altra citació d'un altre historiador diu, i fixeu-vos que parla ja del segle XVIII, en la Catalunya hispana d'inicis del segle XVIII, el català es mantenia com la llengua de comunicació oral gairebé absolutament única entre els catalans. Bueno, això ja ho sabíem, no? Tots sempre ens ho han dit, els pobles parlaven català, però no és això que ens explica, que fixeu-vos. I a més, era l'idioma oficial, en el sentit que era la llengua amb què el rei jurava la legislació catalana i la que empraven els consistoris tant de les grans institucions com dels governs locals. Com a anècdota, anècdota o no, això és un passatge de les Corts Generals de Montsó, som al 1585, ja fa un segle que s'ha produït la unió dinàstica. Aquí tenim un altre
acte explícit de política lingüística. Ara no és tan important de què tracta, sinó que llegiu la frase en blau, no? Estan parlant d'una qüestió administrativa i al final diu que l'audit inquisidor accepta tal i restarà la Constitució i concòrdia feta la qual sia traduïda en nostra llengua vulgar. En català. En català és la llengua de les institucions dels estats de la corona d'Aragó. Encara a començaments del segle XVIII tenim, per exemple, es publica aquest manual, que és un text administratiu de com s'han de celebrar corts. Pràctica, forma i estil de celebrar corts generals en Catalunya, tal. L'any 1704. D'acord? Estem d'acord amb això? Bé, apartat següent. Què passa a partir de la guerra de successió? Ara em direu, home, aquí ara ja sí, ara ja sí. És a dir, la victòria de Felip V en la guerra de successió significà l'acabament de les institucions pròpies de govern dels territoris de la Corona d'Aragó. I els decrets de nova planta són la conversió del dret públic de l'antiga Corona d'Aragó assimilat, uniformitzat, homogeneïtzat a les lleis de Castella. Això, em direu, és així? Us responc, això és així. Això no discutirem. Tampoc discutirem que la voluntat dels vencedors, a començaments del segle XVIII, era imposar la llengua castellana. És a dir, com a mesura de repressió, imposar la llengua. Això tampoc no ho discutirem. Però ara ve la pregunta. Van imposar la llengua castellana? I em direu, no, perquè la gent va continuar parlant en català, el poble es va mantenir fidel a la llengua, i tal, i tal. Sí, però això no. Això no té gràcia. Això ja ho sabíem. No van imposar la llengua castellana en àmbits formals, en alguns àmbits formals, entre altres coses perquè no tenien prou capacitat per fer-ho. No és tan fàcil canviar una llengua d'un dia per l'altre. No tenien capacitat, no tenien força organitzativa i sobretot no tenien, després en parlaré, el que jo en dic discurs ideològic. Però això en parlo després. Unes mostres. Una cosa molt important abans de continuar. A vegades, quan parlem de la història de la llengua catalana, ens centrem, som una mica cataluniocèntrics, no? I la llengua catalana no es parla només a Catalunya i al País Valencià o a Mallorca. Es parla, per exemple, en un territori que és està a 20 quilòmetres d'on som ara, que és Andorra. A Andorra no hi ha decrets de nova planta. Tots sabeu què és el manual d'Igest, suposo? O no? Sí. No. Home, els d'Andorra sí que ho sabeu. És un text escrit el 1748, o 68 no és? Em penso que és el... Que és el que recull, és un text escrit en català que recull el que és la tradició, bueno, també altres coses, però la tradició legislativa d'Andorra i que fins al segle XX, podríem dir, va fer com de, entre moltes cometes, com de Constitució d'Andorra. Això és àmbit polític, això és vitalitat de la llengua catalana. Això és una cosa que hem de tenir en compte. Molt bé. Llengua escrita. Llengua escrita. Tenim el manual d'Igest. Andorra és un país estructurat. Molt bé. Altres coses. De l'àmbit educatiu. Això, no sé si es veu bé, és un llibre que es diu Instruccions per l'ensenyança de minyons. És un llibre que es va publicar el 1749 per un capellà que es deia Valtiri Reixà, que es va publicar a Girona. Era un senyor que aquest llibre és un tractat de pedagogia que respon al que és la inquietud cultural al voltant de l'educació al segle XVIII a Europa. Està escrit en un moment en el qual és innegable quina és la llengua de l'educació a Catalunya, que és el català.
Un altre text. Suma de temps i altres rudiments de la gramàtica amb un abecedari de verbs que conté els més perfects mòduls de parlar amb tota elegància llatina, bla, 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 bla. Això és una gramàtica llatina escrita en català. Llavors, una cosa que s'ha de dir. En aquesta època, i estic simplificant, però suposo que en aquesta època el batxillerat, el que ara seria la secundària, per dir-ho d'alguna manera, simplificadament, era bàsicament aprendre llatí. Llavors, i en quina llengua s'aprenia el llatí? En la llengua en la qual s'elaboraven els textos. Aquesta és una gramàtica llatina en català. Què vol dir? Que la gent aprenia llatí en català. La llengua de la docència de la secundària era el català. Magistral, un altre text, el 1661, sobre la sintaxi de Joan Torroella. En puc ensenyar més, Gramàtica valenciano-llatina d'Andreu Samper, del 1649. No solament en el llatí, compendi breu de les 4 regles de l'aritmètica pràctica de Francisco i Fern. No té data, però és de finals del segle XVIII. Un altre llibre, resumen breu de les 4 regles. A veure, la llengua no és la nostra llengua en molts casos, en el sentit que resumen, no te la diem, resum. Bueno, molt bé, això són detalls petits, no són importants. Aquest no és el mateix llibre d'abans, és un altre, l'autor és diferent. El Fra Anselm, què era això? Era un llibre de lectura escolar, diguem-ho així, que en deien el Fra Anselm, el Turmeda. No porta data, però fixeu-vos, està publicat a Cervera per la universitat. Això vol dir que és del segle XVIII. Més coses. Unes beceroles, això era la cartilla que en deien, no? Per aprendre a llegir i escriure, 1768. En quina llengua s'ensenyava? Quina era la llengua de l'educació a Catalunya al segle XVIII? El català. Anem a començaments del segle XIX ja, principis del 1804. Què diu el senyor, un bisbe, en 1770? Fa un munt de temps que s'ha promulgat el decret de nova planta. En casi todas las iglesias de mi obispado y de este principado se predica en lengua catalana o lemusina. En ella se enseña y aprende la doctrina cristiana y se rezan las oraciones. No sé si coneixeu un erudit de l'època del segle XVIII, segur que us sona, que es deia Gregorio Mayans. Us sona aquest nom? A ningú li sona? Gregorio Mayans? Anna, tu sí? Gregorio Mayans era un erudit valencià del segle XVIII que molt important. Va escriure tota la seva obra en castellà, encara que ell era valenciano parlant, però havien perdut la guerra i ell, molt bé, escriu en castellà. Va elaborar una gramàtica en castellà, una gramàtica llatina, que era que llavors, perquè volia que el rei imposés aquesta gramàtica com a llibre de text a les universitats. Ell diu que no, però és veritat. I ho va aconseguir. Llavors, però què li passa? Que de cop detecta, i ho diu amb un amic seu, amb una carta, una mica com trist, però al final diu, bueno, va, és igual, que això ho diu, és a dir, no estem fent cap suposició. Això és una carta que es conserva. Fixeu-vos, el Consejo, que és el Consejo de Castilla, sin haberlo yo suplicado, això es mentida, però és igual, sin haberlo yo suplicado, mandó que mi gramática se enseñara en las universidades de la Corona de Aragón. Los mallorquines representaron por querer continuar con la gramática de Andrés Semper escrita en mallorquín. O sigui, es queixa. Els mallorquins no han fotut cas del que diu el Consejo de Castilla. Continuen ensenyant en mallorquí. Los catalanes por no dejar la enseñanza en su lengua. Els catalans tampoc. A unos y a otros los perdono. Los aragoneses tal. Molt bé. Àmbit notarial. Aniré una mica més de pressa ara. Els documents, només llegeixo 2 textos de 2 estudiosos. Això és Sebastià Soler, diu: els documents notarials privats es continuaren redactant en català, potser en major proporció, encara que no potser en major proporció encara que no pas abans del 1614, per tal com sembla que fou el llatí el que retrocedien aquests documents.
no acabo de llegir. Un altre autor que ha remenat documentació diu: en general, dintre el conjunt de notaris que hem consultat, el llatí perviu majoritàriament fins al 1750, que és moment en què és substituït pel català, no pel castellà. Bé, i aquí teniu, no es veu gaire bé, el que seria un imprès, perquè això és llenguatge administratiu, que no et porta data, doncs és de l'any 50, un imprès del Col·legi de Notaris de Barcelona. És un imprès per cridar una reunió. No té més transcendència, però sí que en té, perquè ens indica és llengua administrativa, llengua pública, llengua oficial. Havent-se servit... Explica aquí, que s'havien de posar, tampoc ho anem així. Molt bé. Passem a l'apartat 6. Què passa a partir del segle XIX? Fixeu-vos que el que us estic explicant és bastant fàcil de recordar perquè va bastant amb els segles, tot això. O sigui, de cosa mnemotècnica, començaments del XVIII, començaments del XIX. Què passa a començaments del XIX? Amb motiu, això és una cosa que tothom ja sap molta gent i que els historiadors hi han insistit molt. Amb motiu de bàsicament la Revolució Francesa, la Constitució Americana, al segle finals del XVIII, començaments del XIX, es crea el que avui en diem les nacions-estat. Les nacions contemporànies, les nacions tal com les entenem avui, la nació-estat que en diem, això és un invent del segle XIX. No és un invent dels dinosaures d'abans de la primera glaciació, no? És un invent del segle XIX. Què va passar al que eren els territoris sotmesos a la corona de Castella? Doncs es va crear la nació espanyola. En aquest moment, sí que es produeix el primer embat visceral, agressiu, contundent i gairebé definitiu contra la llengua catalana. Molt més que amb el decret de nova planta. Quina és la idea? La idea és que una nació, una llengua. Així de senzill. I ara em diu, no, però per què dius això? Això no era així abans? És a dir, amb el decret de nova planta no has dit tu abans que ja es volia imposar el castellà? I jo us diré, sí, es volia imposar el castellà, però hi ha una cosa molt important i és que, com us deia, ja he suggerit, no hi havia el que seria uns raonaments excessivament elaborats per imposar la llengua dels vencedors als vençuts. O dit d'una altra manera, el que seria l'antic règim, o sigui, abans d'aquesta època, abans de la creació de la nació, la imposició de les llengües segueix un patró quan s'imposen molt simple. Què és? Imagineu-vos que estem la Montse i jo. Ella parla la llengua B i jo parlo la llengua A. I ella em pregunta, en quina llengua parlarem? I jo li dic, parlarem en la llengua A. I la Montse em diu, i per què? I jo li dic, parlarem en la llengua A perquè és la meva llengua i jo mano. I s'ha acabat. I tu calles. Aquest és el raonament de l'antic règim. O sigui, no estic dient que l'antic règim no vulgui imposar la llengua. També és cert una cosa que s'ha dit molt. A vegades l'antic règim dius, tu, amb els teus amics, parla el que vulguis, sempre que amb mi parlis en la meva llengua. Mentre paguis els impostos, fes el que vulguis. Això és l'antic règim. Què és la contemporaneïtat? La contemporaneïtat elabora un argumentari que és molt més contundent, que en el fons és cínic, però que té molta més eficàcia. Ara tornem a fer una mica el mateix. Si estem la Montse i jo, ella parla la llengua B i jo parlo la llengua A. I ella em pregunta, ara estem ja en el món de les nacions. Hem superat l'antic règim. La Montse em diu, en quina llengua parlarem? I jo li dic, ella parla la llengua B i jo la llengua A, I jo li dic, parlarem en la llengua A.
I la Montserrat diu, ai, per què? I dic, home, perquè és la llengua de tots. Fixeu-vos, així de senzill. I la Montserrat què fa? Ah, no? Aquest és el... Per què? En nom de l'igualitarisme, que és el que porta la idea de nació, els sobirans ja no són els reis, som tots. Tots som iguals. Per tant, tots tenim una mateixa llengua. Ah, és que jo parlo una altra llengua. Ah, com que parles una altra llengua? No? O sigui, totes les llengües que no queden triades com a llengües nacionals queden residualitzades. Això és el règim liberal, això és el món de l'estat-nació. Això no passava al segle XVIII. Bé, he d'anar acabant. I això és el que he explicat, ho salto. Afortunadament, més o menys a la mateixa època apareix un moviment cultural a Europa, que en diem el romanticisme, que permet una manera diferent de veure les llengües, que és la idea que les llengües estan associades a l'expressió de la subjectivitat individual. Això arriba a Catalunya a començaments més o menys a meitat del segle XIX, aquesta idea. I això és el que permet que els escriptors catalans diguin que ells accepten la consigna que he dit abans. No? Som una nació, Espanya, la nostra llengua nacional és espanyol, això ho accepta tothom. Ara diuen, home, però el català vols dir que... Hi ha un escriptor que es diu, que és del segle XIX, que segurament us deu, o l'heu estudiat, Joaquim Rubió i Ors, us sona aquest nom? Que és més conegut amb el nom de L'Ugaiter del Llobregat. Ell escriu un llibre de poesies i planteja, diu, jo aquest llibre de poesies estic en català perquè vull lloar les glòries de l'antiga pàtria catalana. I llavors ell mateix, és curiós perquè ell mateix diu, en aquest pròleg diu, bé, ja sé que em direu, home, però les glòries de la pàtria, de l'antiga pàtria català, tu les pots cantar en castellà. Quin problema tens? I llavors ell què replica? Ell es fa l'objecció i la contrarèplica. Ell replica això, que és molt interessant. Està escrit en llengua de l'època. Diu, en quant a lo que li puguem contestar de que també el castellà pot despertar en nosaltres iguals sentiments sempre que s'ocupi en celebrar les glòries de nostra pàtria, l'autor d'esta col·lecció s'acontentarà en respondre'ls que se posin la mà sobre l'opit i que judiquin després per lo que aquest los diga. Fixeu-vos, això és molt interessant per entendre el canvi en el que pensem sobre les llengües. És a dir, tu dius que pots expressar-te en castellà, tu que et tens com a la teva llengua el català, de debò, posa't amb el pit. Què hi ha aquí? Què hi ha aquí? Aquí hi ha la llengua catalana. Bé, simplificadament, això és el que acaba produint un moviment de voluntat de recuperar la literatura, en primer lloc, i al final això agafa una dimensió col·lectiva i comporta també la voluntat d'anar estenent el català a altres àmbits. Això ho tenia preparat d'explicar-ho amb més detall, però com que m'he allargat una mica més del que pensava, no ho diré. I d'aquesta manera passaré ja a l'últim apartat i acabem la xerrada. Què significa l'obra de Pompeu Fabra en aquest context? És a dir, fixeu-vos, un context que d'una banda tenim la llengua nacional és l'espanyol, però tenim un moviment que cada vegada va demanant més que també puguem escriure en català, també puguem fer literatura en català, també puguem... etc. En aquest context, què representa l'obra de Pompeu Fabra? Representa justament el pas final de dignificar aquest procés i de dir, el català,
torna a ser, malgrat aquest parèntesi del segle XIX, torna a ser una llengua escrita. I ara aquí lliguem amb Ramon de Cabó. Tornem a recuperar la nostra estructura. El català és una estructura política, perquè és una llengua escrita. Això és, per mi, la màxima síntesi que es pot dir de l'obra de Pompeu Fabra, que ho desenvoluparia amb aquestes dues frases, perquè així us ho explico una mica més. Què significa l'obra de Pompeu Fabra? Significa la creació d'un sistema gramatical i ortogràfic funcional acostat a l'idioma parlat i desproveït de rutines castellanitzants. Primer. I segon, encara més important, el consens polític al voltant d'un model de llengua estàndard apte per a totes les necessitats d'una societat nacional moderna. Això és Pompeu Fabra. I aquí s'acaba la història. Aquí s'acaba la història, almenys fins, diguem-ne, la Guerra Civil. Després comença una altra història, però que en tot cas seria matèria d'una altra xerrada. I amb això acabo la meva intervenció i si voleu fer preguntes o comentaris, doncs això és.